els interessats en l'escola hem fet un PowerPoint sobre els romans i Hispània. Fa 2000 anys els romans van conquerir la península i la van anomenar Hispània. I ara us dono pas al meu company Marc. La conquesta romana. Els romans volien controlar tot el mar Mediterrani. Tot el mar Mediterrani, però els principals rivals eren els cartaginesos. Ara li dono pas a la meva companya Aitana. Els romans i els cartaginesos es van enfrontar en les guerres púniques. L'any 218 abans de Crist van arribar a Empúries. Ara li dono el pas al meu company Àlex. En poc temps, els romans van vèncer els cartaginesos. El rei cartaginès era l'Anníbal. Els romans van decidir ocupar el territori cartaginès i ocupar tota la península. La conquesta va durar més de 200 anys i va ser molt fàcil conquerir la costa mediterrània. A continuació ho dirà la meva companya Aitana. Va acabar la conquesta romana quan l'emperador August va vèncer els pobles del nord. Ara li dono pas al meu company Marc. Ara us ensenyo una rèplica del Coliseu romà de Tarragona. Aquest PowerPoint ens ha agradat molt perquè ens ha ajudat a estudiar.